Anna Maria sempre li han agradat les aventures i no li fa por res. Anna Magdalena li apassiona parlar amb les persones, saber més d'elles, escoltar. Vàrem trobar una maleta plena de postals de l'època del boom del turisme que mai no varen ser enviades. Qui hi ha darrere d'aquestes postals? Com va ser realment el boom del turisme? Volem saber de primera mà tot el que amaguen aquestes postals. Escolta, Maria. Digues. Un tal John parla d'un dels hostals més antics de Mallorca, Ca la Ratjada. Més antics? Tinc una idea. Jo tinc por. No, confia en jo. Conec un restaurant amb molta història. El Patio. El Patio. Això me sona. A Gomila. Sí, bé, a Gomila n'hi havia un, però conec un altre Patio. Maria, podem fer un programa de llocs amb història. A Eivissa conec un lloc que mos pot interessar moltíssim. Idò, jo aniré a Inca. A Inca? Hi ha un celler mític. Llocs amb història, és bona idea. Sí, llocs amb història que ja funcionaven durant el Puntes Turisme. Per on començam? Tu comença per Cala Ratjada. Per s'hostal? S'hostal Cas Bomba. Avui a Postals coneixerem un dels hostals més antics de Mallorca, Cas Bombo. Aquí hi havia una iglòsia i la senyora diu, si no fos Antoni Bombo, diu, li faria anar a cercar les pedres que ha tirat des de la iglòsia. Anirem al Patio, un restaurant amb molt de glamour, amb un plat molt curiós, l'estic tarta. No, és bastant picant, això. Vale. Sí, sí. Visitarem l'Hotel de Portmany, un tros de la història de Sant Antoni d'Eivissa. I anirem a Inca a visitar un celler amb molta història. Quan se tiraven de cap a dins les botes. Volien passar dins les botes. No creen. Sí, volien passar dins les botes. Sí, no creen. Que hi passava una persona. Que hi passava una persona. Benvinguts a Postals. Som a Ca la Ratjada, concretament a la platja de Son Moll. I aquesta postal és una postal ben curiosa. Escolta-ho. Estimat fill, t'escric des de l'habitació de l'hostal d'on som. Diuen que és un dels més antics de l'illa. Mallorca és preciosa. Hi ha molt d'ambient i Ca la Ratjada és un lloc molt divertit. La teva mare es passa tot el dia a la platja de Son Moll. Està tan morena que ni la coneixeràs. Moltes besades, firmat, papà. Aquest pare va escriure aquesta postal des d'un dels hostals més antics de Mallorca i de Ca la Ratjada. L'hostal Cas Bombo, que data de 1885. Ara he quedat amb en Tomeu. Quinta generació de l'hostal Cas Bombo. Hola, Tomeu. Hola, què tal? Hola, com va? Molt bé. Tomeu Garau, cinquena generació de Cas Bombo. Hi haurà una sisena? Mira, te vull llegir una coseta. D'una revista de Tarragona de febrer de l'any 1909. Mare meva. Ara veuràs, què diu de Voltros. Una bona fonda, neta com una plata. Cas Bombo. Brinda els forasters amb la cuina fina i saborosa de Mallorca. Els plats de llagosta de Cas Bombo tenen fama per tota l'illa. Deliciós és un bany o una excursió en barca, mentre la Madonna de Cas Bombo prepara la rosada carn del gustós crustaci. Fantàstic. M'ho deixen molt bé. Ja l'any 1909 xerraven de Voltros. Exacte, sí. Ja l'any 1909 ja existia Cas Bombo i era conegut. Era més conegut que ara, fins i tot. Va començar tot l'any 1885, no? Exacte, com a referència, sí.
Una... No era com... No, era una simple barraqueta de... Bé, a la zona dels pescadors, d'aquí del moll, i va començar la meva... de padrina, jo som la quinta generació de la saga familiar, i bé, d'aquell moment va ser dels petits cafès, llavors vam passar una mica a donar o servir menjars, se va fer una petita botiga, i també se va posar ja la pensioneta, i així. Llavors, la segona reforma, diguem, el que agafa ja més cos l'edifici, l'edifici emblemàtic que se veu ara, ja és de 1911, coincident també amb la Torre Cega, el que és el Palau Marc d'aquí de Cala Ratjada, i a partir d'aquí pues, se va anar evolucionant fins a ja la vinguda de lo que és el boom turístic, que ja ens arranca als anys 60, que ja s'ha estructurat l'edifici i la casa, aquesta explotació, per adaptar-la en els nou temps. I és en el moment en el qual ens trobem ara. I són ja 130 anys d'història de Cas Bombo. Efectivament. Avui dia, com se gestiona això del turisme amb un hotel familiar i tan antic? Bé, els hotels familiars de cada vegada n'hi ha menys, no? Però nosaltres ho duim, sobretot, a base de lo que són reserves online. I bé, i tenim una cartera de clients important i se complementa amb un parell d'agències de viatges també, però clar, nosaltres tenim 50 habitacions. 50 habitacions és no res, no? Seguim el negoci de forma tradicional, vull dir, qui ho du directament és la família. Tenim empleats, però qui du verdaderament el pes de negoci en quant a horaris i gestió és la família directa. I que tampoc molt va tan malament. Vull dir, mos dona per ser encara aquí després de 130 anys, no? Quinta generació. Exactament. Jo m'agradaria saber més coses de la història de Cas Bombo. Sí, la part de la història, com és normal, qui t'ho ha de contar són els majors, no? Nosaltres ara mateix, mon pare està reunit amb en Toni Coix, que és un personatge del poble que recopila moltes fotografies i coneix molt de la història d'aquest poble. Zubi zubi zoo, zubi zubi zoo, zubi zubi zoo, zubi zoo, zubi zoo, le bruit des bisous. Dans les buissons, sous le ciel du mois à doux, les amoureux glissent à pas le loup. Comme les oiseaux, un bloc, un bloc. Te passa amb tu, no? El bloc i el cotxe què és? El Tomàs. Mira, te presentaré aquest personatge del poble, en Toni Coix i mon pare, en Toni Bombo. Encantada, són una Magdalena. Molt de gust. Toni Coix i Toni Bombo. Història viva de Cala Ratjada. Per què? Perquè ho saben tot. Cas Bombo. Cas Bombo. En bu. Cas Bombo. Cas Bombo. Nom ben curiós. Perquè Artaja diuen Cas Bombo. I d'on ve aquest nom? D'on va sortir? Diuen que de Valldemossa. I què significa bombo? O bombo? Tal qual bombo. No és un llinatge ni... No, no, és un apodo, és un mal nom. Com va començar tot això, mem? Perquè el turisme en aquell llavors no... Quasi que tots els subministres de la part de Manacor cap aquí se feien des de Cala Ratjada. I va començar amb els barcos que havien de menjar. Venien a menjar. La padrina, la bisabuela meva, va muntar un tingle en el cap de cantó d'aquí de Cas Bombo, una enramada i una barraca. I durant el dia feia Cala Ratjada. I després, al vespre, a l'hora baixa, aplegava els xirmes i s'anava a Cap de Pere i tenien el bar de... Can Patilla. Can Patilla. Can Patilla. O sigui, començava en dos negocis. En dos negocis. Una a Cala Ratjada, que no era hotel, era com a... No, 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 una barraca. Era una barraqueta per donar menjar. I una enramada de pi, i allà se feien el dinar. Ja venia molt d'estiuetjans mallorquins, sobretot d'Artà, nou ric d'aquests que es diuen, aquests que vengueren americans, havien anat d'Artà, havien anat a Amèrica, i sobretot a Puerto Rico, d'Artà, i molts feren, quan tornaren, feren una casa per estiuetjar a Cala Ratjada. Ja venien amb dos brets. Molts, sí. I tots, clar, per començar ja venien aquest bombo. Aquí va començar a venir gent, va començar a construir els seus xalets. En Marc, quan va venir, ja sabia que hi havia el germà d'Antoni Maura, que era el president del govern,
en aquella època. No volia ser menos. No volia ser menos, al revés, va construir un palau. Clar, perquè vosaltres també, en Marc, precisament, va venir a Cal Bombo. Sí. Era íntim amic del seu padrí. Figura't que mos podries contar qualque cosa d'en Marc. És que venia molt, quasi sempre que anava de dues vegades cada any era el seu fill Bartomeu, ja darrerament això. Però hi havia d'haver supòs per efectes de que el padrí era patró de cabotatge, i devia ser una peça clau dels seus assumptes. I després van començar a arribar a turistes, supòs? Que érem veure que la Rajada era a part de preciós, que començava a haver doncs, estiuetjants, i un pot de... Sí, n'hi havia molts que venien perquè aquí estava, era puesto més a prop per anar a veure les coves d'Artà de Cap de Pere. I d'aquí les coves d'Artà... Es tirava gent, és que de més a més, quan aquí la carretera era dolenta, aprofitaven les barca d'aquí, que era un passeig, anàvem amb una barca fins a veure les coves. Bé, si les parets de Carbombo poguessin xerrar, sí que en contarien de coses. Aquí hi havia una iglesia. Aquí hi havia una iglesia. D'aquí on estàvem filmant ara, en aquest solar, hi havia la primera iglesia que hi va haver. Figura't, mira que curiós. Aquí va ser un enfrentament que vaig haver de tenir en tot Cala Ratjada, en Casa Marc, família Blas, que també n'han de parlar. I la senyora diu, si no fos Antoni Bombo, diu, li faria anar a cercar les pedres que ha tirat de l'iglesiota. Idò, tornant a quan vareu ampliar aquest hostal, que va ser més a manco quan vareu enderrocar aquesta iglesia i ampliar-lo, va ser cap a l'any 60, has dit, no? Però l'ampliació primera va ser l'any 12. I l'any 12 ja se va fer un poc més grossa. Com més... Sí. Més habitacions, d'això. I després, l'any 60 ja se va fer tal com el coneixem avui. Ja amb vistes ja a lo que venia. Exacte, aquí anava això, amb vistes a lo que venia, perquè ja ho ensumava o ja ho començava a tocar, que això seria gros. Sí. Que llavors ja el restaurant ja se'n va, ja va quedar a parte i ja mos dedicàrem als alemans. Als alemans i als francesos. Jo m'agradaria que m'ho mostràssiu un parell de fotos. Aquí teniu un àlbum que és de l'època dels 60 i del boom, no? Sí, I aquí és d'abans, no? Sí, perquè primer... Això és un germà d'on Toni Maura, el xalet. Ah, que és tu veu el xalet. El xalet, i aquí, després en Marc hi va fer... I el palau després, que és ben interessant també. Després el germà va copiar la torreta aquesta. I una competència directa amb aquests dos. Que primer va ser en Maura. Primer va ser en Maura. I en Marc va dir, sí, tu has fet això, i d'allò faré salt. I ho va fer tres vegades. I després en Maura va tornar copiant en Marc, però. Sí, la torreta també és. Aquest és el xalet dels primers que vaig anar a les Ròbies. Que anaven a caçar i a pescar. Ah, que va ser el primer xalet que se va fer aquí a Cala Ratjada. I de Cas Bombo en tens, de fotos? Sí. Des... Aquesta jo crec que dels anys 20. Aquesta no sé on és. És que t'han canviat. Cas Bombo. És això, Cas Bombo. Figura, quin canvi. Toni, quinta generació. Per mi tens ben apuntat de la gent que... Va començar la Margalida Tous-Tudorí l'any 85. Que va ser la que va posar la primera pedra a Cas Bombo. O sigui, la Margalida Tous, la Isabel Alsina, la Margalida Garau, la Catalina Garau, jo i la meva dona, que no és Garau, i després esperem que la sexta generació vulgui continuar. I deu per molt d'anys a Cas Bombo. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Mentre na Magdalena segueix descobrint els secrets de Cas Bombo i de Cala Ratjada, na Maria ha anat a Porto Cristo per conèixer un restaurant que durant el boom tenia molt de glamour. A més, potser mos cuinen el que era el seu plat estrella. Un dels restaurants més reconeguts a l'època del boom del turisme era El Patio, a plaça Gomila, un lloc de glamour, on hi feien bon menjar i on molt de famosos hi passaven per aquell lloc tan emblemàtic. Però... Vosaltres sabíeu que a Porto Cristo també hi havia un altre patio ben igual? Què? No me creus? Mirau. És un pot diferent. Els temps canvien, les coses canvien.
Si no me creus, mireu aquestes fotos. Guep, guep, Quinon. Hola, com va? Com va, Rafael? Bé, llavors. Molt bé. Aquí, esperant. Aquí, a casa teva, eh? Sí, que m'he... Te veig bé, eh? Bueno, sí. Rafael Cervera, maître del patio, va servir la gent més selecta de les Illes Balears. Et ben de Porto Cristo, tu, Norbert. Som de Porto Cristo, sí. Vam néixer aquí. Idò, he arribat a bon port perquè m'ho puguis explicar com has vist una mica l'evolució del turisme, dels anys 70 a ara. Bueno, l'he vist el que ha canviat tant tot que... Aquí des el poble, quins canvis hi veus aquí a Porto Cristo? Bueno, els canvis, que hi havia diversos hotels i ara no n'hi ha més que un o dos. Ah, mira. És això. Abans n'hi havia més que ara. Sí, exactament. Ja va fer feina antes del Perelló i ja no existeix. Sí. I, no ho sé, un canvi de la gent també, dels clients, amb una paraula, sí. I tot. Però tu, a més, estàs bastant implicat en el món del turisme, no només com habitant del poble de Porto Cristo. Bueno, jo he fet feina tota la vida, dins l'hostaleria. Quan vas a la teva primera feina? La primera feina, quan anava a l'escola. Quan anaves a l'escola? Que teníem 10 o 12 anys i mos enviaven aquí al restaurant La Lonja. A La Lonja, ja. Allà a Escurat de Sons. Sí, sí, sí. Quan sortíem d'escola anàvem allà... Allà a Escurat de Sons. A Escurat de Sons. No volíem que escuràssim perquè ens rompíem. Dic, va, negocio. No els hi sortia molt bé, no, la cosa. Però te va anar bé, a tu, perquè tinc entès que vas agafar bastant de renom com a cambrer. Bueno, de renom no ho sé, però tota la vida he estat dins això. Sí. Vaig fer feina, com te dic, el Perelló, després el Patio, després un hotel de Sillot... I de Rafael, te varen cridar per anar a fer feina al Patio. Sí, exacte. Com és que vas dir que sí? Home, perquè era un bon restaurant i jo, per la veritat, jo estava de Quimaret, bueno, ja havia fet de metre un altre puesto. I quan m'ho varen dir, doncs m'ho va encantar, la idea, i va començar allà. I coneixia una mica el senyor Pomà, que era el dueño. Sí. I a partir d'aquí vaig estar 13 anys allà. Que és un metre? Que fa un metre? Un metre, bueno, és responsable del comedor, del menjador. És que té ball de seu mando, quimarers, ajudants, si n'hi ha, i és responsable directe. És que coordina un poquet. Exactament, i si mostra la cara també, ball del client. Si hi ha un problema? Si hi ha un problema en què no l'hagis que usat tu mateix, és responsable d'allà. És responsable. Has de tenir una sortida per dir... Ja sé que és un metre. Ja puc fardar de sobreró. Bueno, després una cosa nova avui. I el Patio, com era? Quina gent hi anava i passava per allà? Bueno, venia gent, entonces, de Costa de los Pinos. Costa de los Pinos. Que era gent de classe. De classe. El Padrí del Rei, per exemple, va venir per dues vegades aquí. També va passar per aquí. Sí, exactament. I els agradaven els plats que feu? Perquè quin plat se cuinava? Bueno, jo tenc record uns quants de... Estei tàrtara, espata de la naranja, escalapins al curri, jo què sé, i chateaubriand, en fi, però crec que més bé en Tomeu és qui mos podrà de... En Tomeu mos podrà dir això? Jo crec que sí, més bé que jo. Qui xerrau de jo? Ué, què passa? Mira, està per tot, en Tomeu. Són com el bon Jesús. Per tot. Tomeu Orrac, el cuiner del Patio. Tota la vida cuinant amb molta classe. Que, Tomeu, com estàs? Bé, bé. Quan va ser la primera vegada que vas passar mans a dins la cuina del Patio? És abril de 67. Abril? Sí. Molt bé, ben concret. Dia Sant Marcos. Mare meva. Te'n recordes bé, eh? Sí. Sí, perquè van ser bastant d'anys. Sí. I vas fer tot un xef, m'han dit. Vaig fer el que vaig fer, el que sabia en aquell moment. Jo, una senyora em va dir que era molt bo. Bueno, bo. Feien feina. Què els agradava més als turistes? Què te demanaven més? Se despatxava bastant de peix. Peix. A s'estar pimienta.
Se feia seco pobre. Quina diferència hi trobau d'abans, dels clients que hi havia abans, durant els anys 70, en els que hi pugui haver ara? Bueno, la feina és completament diferent. Ara s'ha comercialitzat més. La gent no pot gastar tant d'obres com se gastava abans. I ara pues, la gent s'ha hagut de dedicar més a les hamburgueses i a les coses d'aquestes. El menjar ràpid, no? El menjar ràpid, exacte. Exacte. I recordeu qualque anècdota d'aquella època amb els turistes que venien, on la gent que... Quan preparava l'estei tàrtara, que és can crua, com te dic... Sí, que jo encara he descobrit exactament què és això. Jo t'ho dic perquè mos passava que venia qualque client i demanava un steak tartar i no sabia què era. I quan ve, quan jo preparàvem davant ell, quan ve, diu, estàs per a mi? Dic, sí. Ai, i l'havien d'anar a torrar, l'havien d'enviar, a lo millor també una sorcard. Però el feien com una hamburguesa perquè no volia menjar allò cru, m'entens? Ja deixava de ser. Claro, però fíjate, havia de ser una sortida, el client sempre tenia la raó. Però... Què era el millor i el pitjor de fer feina aquí? Bueno, lo millor és la feina que se feia aquí, tant per part de la cuina com dels comedors. La qualitat, no? Valorar un sí, no, en aquell temps la feina era bastant de qualitat. Sí, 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 se cercava això, no? Sí. Apreníeu molt, també. És que els clients mateixos a mi m'han ensenyat bastant. Clar. Que hi venien a la sonar bona, la cuina, no? N'hi havia que sí. Ah. I altres que m'ho renyaven, o sigui, sí, també era tot. I de, sí. Quines són aquestes coses dolentes, que? No, no, jo què sé, se podria haver fet una camp més feta del que tocava, sí, o jo què sé, sí, o una seria... Tomeu, tant de xerrar d'estar-tar, d'estar-tar, jo... No sé què és. No sé què és. No. Ho sabràs, ara i d'altre. Ho pots saber. Sí, clar que sí. Bé. En Rafael ho farà. Rafael ho farà, i no, ho farà. Ho faré jo, però saps si te seu també, que m'envia una cara molt bona. Un poquet, per ventura. Sí. Passa, passa. Ah, no. Cap al pati, ja saps. Vaig a provar el famós steak tartar del Patio. Tomeu? Som un espectador més. Un espectador només? Només som un espectador més. Aquí hi ha en Rafael, que en sap un rato llarg. Bueno, jo el preparo, però l'èxit seu és que tu mous una bona can, uns bons ingredients i, bueno, tot el que és això. Ell és el que ho preparava ja darrere, exacte, no? Sí. Ara ja el tenim aquí, sí, i ara que te toca tu, Ido, no? Bueno, ja començaré així com si m'acord, si me'n record. Veig, si te'n recordes. El primer que fèiem era salar un poquet la can. Això deu ser com anar en bicicleta, una vegada ho has après. Sí. Posàvem un poquet de sal. Bé. M'he rentat les mans. Tomeu, us pot donar ordres, si així veus que això no va bé. Es pot provar. Provar, exacte. Teatre de sofà i tal, però... I jo me'n faré repel, que si hi ha de línia aquesta que han... Sí, ja t'ho deu costar. Sí. Sí. Això és vermell. Això és vermell d'ou, blanc. Un poquet. Un poquet de cada cosa. No. Això és molt picant, això, com te deia, anava a gust d'estudiant, més, menys. Mostassa, també. Mostassa. Bé, em falta per bevar. Sí. No, va bé, que... Ja la veia. És una bona eina. I un poquet de brandy, posam, una miqueta. Mm. Xar brandy. Xar brandy. Sí. La salsa lligada. La salsa ben lligada. No, no, tenc els mestres a l'arbre. Bueno, aquí fèiem el següent. Jo posava la can aquí dins. Ah, directament dins de sal. Sí.
pot de verdó. Ja tens la polca preparada. Sí, mira. I aquí farem la següent, entens? Beníssim, aquí ho tenim, eh? Jo estudiem de mal, bien, bien, però generalment... Jo vos dic bien, no, molt bé, eh? Feu, Tomeu, me deixeu fer la darrera testadeta. Esteu. A vida. M'encanta. L'essència del patio encara existeix. Boníssim. Quin gust. Mentre me preparo per anar a Eivissa, vos vull parlar de tres hotels amb molta història i molt de glamour que tothom coneix. L'Hotel Lledó, el Port de Pollença, es va fundar el 1929 i el seu nom, Lledó, resumia l'atractiu de Mallorca, descrit per pintors i escriptors de l'època. Sabíeu que Joan Miró va passar el seu viatge de noces a l'hotel? O que Agatha Christie va estar-hi i es va inspirar per escriure Problema en Pollença? Un altre hotel amb molta història és l'Hotel Son Vida, inaugurat l'any 1961. Ha estat un dels més visitats per la gent més glamurosa. Onassis, els prínceps de Mònaco, Brigitte Bardot... Fins polítics de moltíssima importància, com Yasser Arafat i Gorbachev. Gent important a un hotel mític. I el darrer del que vos vull parlar és l'Hotel Formentor, un hotel amb molta història, que va obrir les seves portes l'any 1929. Personatges com Charlie Chaplin, Winston Churchill, Severo Ochoa o l'adorada i estimada Audrey Hepburn i el mateix Dalai Lama. I no oblidar les converses literàries de l'Hotel Formentor, un punt de trobada per a les grans plumes de la història. Bé, m'acompanyeu a Sant Antoni de Portmany? Jo seguiré cercant llocs amb història. Estimada família, hem passat uns dies meravellosos a l'Hotel Portmany. El senyor Josep és un anfitrió fantàstic i la seva filla Vicenta fa un flor per llepar-se els dits. Heu de venir. Moltes besades, firmat John. Segur que na Vicenta m'ha d'explicar moltes coses. Hola, Vicenta. Ai, hola. Hola. Com estàs? Mira, molt bé. Quin és el meu record. Ja t'ho veig. Com cada dia, a sombra. Què faràs d'entrevista aquí? Estupendo, com te vagi bé. Molt bé. Perfecte. És el lloc perfecte. És el meu record preferit. Vicenta Rosselló. Ara du el restaurant Portmany. Un lloc amb molta història. M'has de contar moltes coses. Tot el que recordi, perquè són molts anys. L'Hotel Portmany, ara avui dia, és un restaurant, però encara conserva la façana de quan era un hotel. Exactament. L'Hotel Portmany, l'any 33 es va inaugurar aquest hotel. Sí. I és dels més antics d'Eivissa. Exactament. El papa va ser el primer que va fer l'hotel. El ton pare Antoni, sí. Era en Josep Rosselló. Josep Rosselló, sí. Com se li va acudir a ton pare fer un hotel a Sant Antoni? Bueno, el papà va ser un home molt emprendedor, que li agradava molt sempre viatjar, ja molt jovenet, perquè es va casar molt jove, tenia de 9 anys, i record que enviava o cartes o postals o fotos, des de per Alemanya, tot, viatjant i coneguem món.
O sigui, primer va començar viatjant i després va veure, diu, ah, pues això és Sant Antoni, quizà, i va començar allí, a l'hotel. Sí, primer va tenir experiències en motels, com a turista, com a turista, sobretot, ell va ser el que va començar a fer propaganda d'Eivissa, de tot, i conèixer gent, convidar-los, i així va anar fent. Clar, perquè el tipus de turisme que hi havia l'any 33 devia ser ben diferent del que hi ha ara. Ui, no. Eivissa no era tan coneguda. No, llavors era un turisme, els que venia aquí, de bastant de possibles. Quan es va fer l'hotel, jo record que venien iats aquí a la Bahia de Sant Antoni. L'hotel estava sempre ple, la terrassa, però de gent bastant important. Gent en topers, gent intel·lectual, sí, gent de la cultura. Sí, era gent molt selecta. I Sant Antoni de Portmany ha canviat bastant. Ui, si ja anem enrere, en els inicis de l'hotel, l'any 33, fins ara n'han passat de coses. I per mi que l'hotel Portmany era el més alt de tot, sí, bueno, de tot Sant Antoni. Sí, després, sí, no, quasi tot era plantes baixes, sí, hi havia primers pisos, però l'hotel tenia dos pisos, planta baixa, primer i segon. Exacte, era la casa gran. Sí, era el millor que hi havia en aquella època. I Vicenta, per què creus que aquells primers turistes triaven l'hotel Portmany? Jo crec que el papà era, direm, no me venia abans el nom, el pionero del foment de turisme. Ell viatjava i feia propaganda, inclús convidava a venir. I uns s'ho deien a les altres i venien. Famílies així que s'ho deien i venien famílies. Clar, agradava, agradava i recomanaven. Estrangers, el mateix. El papà coneixia gent estrangera perquè viatjava, se'ls convidava, ja venien, així, foment de turisme. I més que en vez de... Que era de la seva butxaca, eh? Exacte, encara no estava... No estava subvencionant, Era un pioner del foment del turisme. I ara el teu fill, qui s'encarrega... I ara el meu fill, com que la meva filla es va casar i se'n va anar molt lluny, se'n va anar a Dinamarca, doncs ell és que s'ha fet càrrec de portar tot això, perquè ja no tinc edat ni força per ocupar-me de res. Exacte, ja has fet la teva feina. Ja he fet la meva feina. I el teu fill s'ocupa del restaurant? Del restaurant i de tots els negocis que hi ha per allí. I aquests turistes que venien, que eren gent amb dobbers, en categoria, no? Gent de la cultura, gent acomodada, com els cuidàveu perquè et sentissin tan a gust a l'hotel Portmany? Pues, mira, tenien tots els servicis que necessitàvem, perquè les senyores que venien molt elegants, sobretot a l'hora de sopar. Entonces, els seus trajes, les coses bones, els hi planxaven les monges en aquella època, però sí, les trinitàries. I un dia a la setmana, jo record que servia llagosta amb menú. Oh. El servici era impecable. El camarer, així com ara sembla que tots són amics, no. La seva pajarita, la camisa blanca, bueno, vestits elegantment. Així era l'hotel Portmany en aquella època. Tenien tot, era un hotel del servei de lujo. Jo recordo les terrasses a la nit, que era la terrassa de l'hotel, perquè hi ha un tros que és de l'hotel, de la terrassa, no és de l'Ajuntament. Pues allò, estava muntada a la terrassa, i allí es feia, bueno, era preciós. Com era ton pare per acabar muntant un hotel d'aquestes característiques? No era un home d'aquella edat, d'aquella època. El papà no... jo crec que com i Vicenç, un home criat en el camp, n'hi havia molts pocs que haguessin viatjat com va viatjar ell.
que hagués anat a conèixer molt, que parlés, que aprenguessin idiomes. N'hi havia molt pocs. Sí, hi havia despoble, jo no ho sé. Hi havia grans terratenientes, però que es dediquessin a viatjar i a conèixer món, no, no, jo no record. Devia tenir també ton pare un caràcter obert. Molt obert, molt obert, i es feia amb tothom, des de amic de tots els pescadors i amic de tothom. I a més, molt confiat. Aquest era el papà. Així és com jo he vist el papà. Per cert, ara que veig que el vostre programa es diu Postal, perquè vegis lo avançat que era el meu pare i lo gentil que era, que en aquella època ja enviava als seus clients i amics unes postals fetes per una pintora catalana que es deia Àngel Estell i enviava la felicitació de Nadal cada any. Mira, per cert, aquí els en tinc alguna que te'ls puc ensenyar. Mira. A veure què diuen aquestes postals. Aquí, mira. El Hotel Portmany desea a ustedes felices Navidades y próspero Año Nuevo. Diciembre de 1953. Mira, aquesta és del 54. Aquesta és de desembre del 53 a gener del 54. Moltíssimes gràcies. Ja, que s'està repetint. A altres. Moltíssimes gràcies, gran detall. Però que em record que et pugui fer despopar. Sí. I de sota el Portmany. Mentre na Magdalena torna d'Eivissa, anem a recordar Inca, un punt de trobada pels turistes durant el boom gràcies a les seves fàbriques de pell, sabates, etc. A més, els turistes gaudien d'una bona porcella i d'un bon vi al celler de Canamé. Na Maria és a Inca per conèixer de primera mà la història del turisme a la ciutat i què era i és el celler de Canamé. Som a Inca. I és que Inca era una aturada obligatòria durant el boom del turisme. Els turistes hi cercaven gastronomia, pell i artesania. Escoltau. Estimat germà, t'escric des d'Inca. Hem aturat per fer unes compres i dinar. I després seguirem amb l'excursió. Aquí es venen molts productes de pell i sabates. No passis pena que t'he comprat un regal. Has de passar per Inca i menjar el celler de Canamé, Besades Roger. Que... voleu conèixer una mica més la història del boom del turisme aquí, a Inca? En Tomeu mos ho contarà i també mos explicarà els secrets del celler de Canamé, un celler amb molta història. Y brilla en tus ojos la felicidad de verme aquí junto a ti. Qué alegría siento en mí, joven. Somos aún tan jóvenes. Hola, Tomeu, què te pareix? T'he sortit a camí. Ben fet, ben fet. Més mal que mos hem trobat. Sí, sabia que te trobaria. Tomeu Torrents, responsable del celler de Canamé, un lloc amb molta història. Com estàs? Bé, molt bé, sí, tu? Ja veus, aquí, passejant per Inca. Mira, jo he fet, he fet una volteta per aquí i he vist dos edificis just aquí darrere. A mi qualque cosa que t'ha agradat. Preciosos, eh? Sí. Sí, bueno, sí. Exacte, això és el celler de Can Ripoll. Sí. Enfrente hi ha la Font d'Espanya i a l'altre cap de cantó enfrente hi havia el que és bar argentí, que era un dels bars més emblemàtics aquí d'Inca, que està un edifici modernista. I, bueno, són de les poques coses que aquí d'Inca encara no han canviat. Encara no han canviat. Com pot veure, hi ha coses que sí que han anat canviant d'aquests darrers 50 anys. Per tant, el turisme, l'arribada del turisme aquí a Inca va significar un canvi molt important, no? Va deixar petjada, aquí a Inca. Aquí a Inca, sí, va deixar petjada. És a dir, hem de tenir en compte que en els anys 60 Inca era una de les ciutats que tenia més força dins Mallorca. És a dir, era una ciutat industrial, era aquí on s'acobien més coses, és a dir, i va coincidir amb la pujada del turisme. Aleshores, va coincidir que aquí a Inca era on hi havia un poquet d'oferta, sí, gastronòmica, etc. I el turisme el va agafar com un poquet el centre
de lo que era la gastronomia i un poc de turisme de la pell i les compres. I va coincidir, van coincidir aquestes dues coses. I va arrencar fort. Bon i va anar a bon port. I per Xinqueros, com van rebre aquests turistes? Bueno, a Xinqueros era com un poquet que hi havia dues velocitats, és a dir, hi havia el turisme, com jo t'he dit, és a dir, el turisme no va crear un gran impacte, perquè nosaltres ja teníem impacte, l'impacte de la sabata. Tu t'has d'imaginar, Inca, en els anys 60, en 100 fàbriques de sabates fent feina. Fa, ja dueu sembrenzida, ja ho teniu tot col·locat. Fent feina i, a damunt, guanyant dos més, és a dir, els sabaters, els Xinqueros que no eren sabaters, els sabaters eren top, és a dir, era el més alt, era la gent que guanyava dos més, exportaven... Ja havien començat a viure de l'exportació, a banda que venguessin els turistes. Sí, el turisme era com... I va ser un incentiu, no? Exactament, el turisme era com una cosa complementària, és a dir, tu t'has d'imaginar una fàbrica de sabates que, a raïs que ve el turisme Inca visitant molts, doncs van muntar la tenda, és a dir, perquè clar, tu t'has d'imaginar... Fan el separador. Exacte, t'has d'imaginar la fàbrica de sabates com un lloc més de producció. Exacte. Claro, la evolució que van tenir, i molta gent va guanyar molt de dobles amb això, va ser convertir un tros de la fàbrica en tenda. I aquest edifici que és Tomeu? Bueno, això és Can Ramis, és a dir, això era la fàbrica de Can Ramis, com t'he dit, totes aquestes són eren fàbriques de sabates. T'has d'imaginar anys 50, 60, a les 7 de matí, les sirenes sonant per cridar la gent a la fàbrica i en aquestes hores tot bullia. També heu enxerrat molt de les sabates, del turisme que venia a cercar aquí, tota aquesta part tèstil, no, que li portaven els Xinqueros, però no han xerrat de menjar. Què feien els turistes quan venien aquí? Bueno, els turistes quan venien aquí... Pues, evidentment, els duien a dinar en el celler. Aquest programa xerra de llocs amb història. Crec que tu, de història, de cellers a Inca, en saps part, o no? Hombre, tens 50 anys i he viscut 50 anys dins un celler, perquè des que varen néixer, mon pare i mon mare ja estaven a la Travessa, que era un altre celler emblemàtic d'Inca, sí. I mos varen traslladar a Canamè quan jo tenia 5 anys. I pràcticament he fet vida dins el celler, aquests darrers 45 anys, he estat dins el celler, conec tot, en primera persona, tot el que és història dels darrers 45 anys de cara a mi. Molt bé. Que ho podem anar a conèixer o no? Hi hauríem d'anar, hi hauríem d'anar. Vinga, i tant a mi. I aquí tens el celler. Uala, botes, moltes botes. I aquí tenim un pare i una mare, en Pep i en Antònia. Hola, Pep, hola, Antònia. I jo ja te deixo perquè tens moltes feines i te deixo aquí en... En bones mans. Ja tens molta experiència i molt any d'història. Moltes gràcies, també. Un beso. Un beso. És un plaer conèixer-ho. Encantada, Pep. Molt bé, reina. Hola, guapa. Encantada, Antònia. Josep Torrents i Antònia Cantallops. Varen viure la història del celler des dels inicis. Les botes no tenen cap secret per ells. Vosaltres sou responsables que Canamè s'hagi convertit en un restaurant, no? I que visqués de prop l'evolució del turisme aquí a Inca. Sí. O sigui que és natural que el que era un celler, el menjar i el vi, va lligat. Sí. Entonces, que més bé que un celler faria un restaurant. Clar. Era més celler, diguéssim, que restaurant, quan vosaltres vareu entrar. Sí. Aquí, de fa 100 i tants anys, aquí al mig, hi havia una cuina que no era cuina, era una foganya. I traien una pelada de caliu, de brassa, la posaven dins el braser. I els dijous, els pagesos, s'hi torraven el botifarró, s'hi torraven un tros de xues, s'ho feien sempre pa, i bevien un tassó de vi. Aquí hi havia quatre tauletetes, quatre cadiretes d'aquestes baixes sense respatlla, i la bota de vi, i el tassó de vi, i el seu berenar que duien ells. Ara tu imagina't aquí de dins com devia estar, que se torraven el botifarró i la xua a damunt del braser. Mare meva. Sí, Inca no feia falta el turisme, perquè era autosuficient sense turisme en el comerç que hi havia. Però, vamos, claro, després, en tantes de fàbriques de pell i jaquetes i bolses, tot això va ser un boom, que s'aturaven 20 autocars, que no hi havia puesto per aparcar, perquè tot eren autocars. I, claro, què feien? Doncs combinaven de venir o a fer un vi amb ametlles o a dinar. Les fèiem un menú, un primer i un segon, i se feien unes juergues i, a més, jo crec que tots aquests clients, tots aquests turistes, quan sortim, mos passam.
i se passaven. Se compta quan, quan se tiraven de cap a dins les botes. Volien passar dins les botes. No creien. Sí, volien passar dins les botes. Sí, no creien. Que hi passava una persona. Que hi passava una persona. I enmig té un forat per posar la manguera, per posar-hi el guí. I hi ha una corda, una corda amb... Això, tot això, a vermar... Això jo ho he fet mil vegades. Els guies eren el que feien això. Ah, els guies de s'autocar. Els guies els estiraven a que ho provessin. Ells s'hi posaven i jo trempunia. Sí. I els turistes, quan venien aquí, quin menjar cercaven? Què és que demanaven? Realment solien menjar porcella. Porcella demanaven més. Però n'hi havia qualque grup que volien primer sopes o cuinat, els potatges que teníem, i porcella. I m'imagino que arrel d'això degueren començar a conèixer la cuina d'aquí de Mallorca. Exactament. No? Clar, volien la cuina. El que se feia aquí. Sí. Què trobaven? De tot això, de la porcella, de les sopes... Que de, I bon que... peix. I bon sí, peix que trobaven sí. d'aquest menjar, els agradava? Hombre, claro, no, claro, no, claro, no, claro, no, claro. No, claro. Jo te diré una cosa, els que més han valorat la nostra cuina han estat els alemans. Mm. Sí. Han estat sempre un gran clients. S'hi han enganxat. Sempre, sempre, sí, sempre, sí, sempre, sí. sempre. Sempre venia un mallorquí, esnob, i deia... Quin vi tens de La Rioja? Perquè estava de moda el vi de La Rioja. Al canvi, venia un estranger i demanava el vino de la tierra. Ah, és que volia sempre. Provar, és que... Exactament, sempre. És que se feia aquí. Sempre, sempre, sempre. Mm. I com heu viscut un poquet el canvi del turisme? Trobeu que ha canviat molt d'aquella època durant el boom avui en dia, per exemple? Oi, nena. Sí. I molt. I molt, trobes. I molt que ha canviat. Allà es mateix, més turistes... però no sóc el mateix. Amb què vos quedau de tots aquests anys? Què és allò que vos quedau quan recordeu tots aquests anys que heu passat i que veus ara a celler de Can Amés? Per jo m'ha agradat fer feina. La feina feta. La feina feta. Sí. Sí. Ara, feta. Encara ara. O sigui... Per encara em faria, perdoni. Sí. Encara em faria, si t'he deixat. Si no, no, venim a dinar ja una o l'altra i ja s'aixeca. Ja. Perquè vaig caure i em vaig rompre fer molt. Sí, eh? I clar, ja has hagut d'aturar. He hagut d'aquells anys. 85 i mig. Aquí venen un client, se seven, ahí va el camarer, en sa carta. Què teniu avui? Ara han tret una porcelleta de fons, si volen menjar porcella. No, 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 no n'han de porcella. Men, diu-me si teniu peix o què més teniu. Bé, això, això. Digues en l'amo que venga. Aquest se'n va. I li diu, sempre hi havia d'anar. Pep, de què hem de dinar avui? I en Pel li diu, ara mateix han tret una porcella de fons que està beníssim. Sí, i tot amb porcella. És que jo els he dit que aniria i que estava rostida d'ara i m'han dit que no em volien i ara em mengen. Ja els podria donar el que fos. Tu, Antoni, amb què te quedes de tots aquests anys i tota aquesta experiència aquí a celler de Can Amés? Pues, quan un soldat, ara ja no, però quan un soldat, si qualcú d'aquí ho sap, quan entraven al servici militar li daven una llibreta i li deien, mèritor a reconocer. Si sí, havia fet qualque cosa de mérito reconocido. Jo crec que la meva llibreta tiene un mérito reconocido. Tiene un mérito reconocido perquè després de que me van inaugurar, quan jo me vaig ficar dins la cuina, que en mig any hauria de tancar, i he lograt el que he lograt, perquè mos han dat molt de premis i han tingut molt de reconeixements, pues jo me quedo con el mérito reconocido. Amb el mèrit. Molt bé. Encantada d'haver-vos conegut, Antoni i Pep, i d'haver conegut la història de Can Amés, que vulguis o no, està molt relacionada amb el turisme i amb l'evolució del turisme, que l'impacte que va tenir aquí a Inca. Sí, sí. Encantada. Ha estat un plaer poder xerrar amb vosaltres. Molt bé. Com anant per Inca? Perfecte, Magdalena. T'ha estorbat un poc o no? Una miqueta. Perquè després de xerrar amb la família i del celler de Can Amés, com que era allà, he quedat a sopar. Quina sort. Ai, ha estat ben bo. I tu què, per Eivissa? Mel, la veritat. M'has duit? És flor. El tens i la cuina, però si ja et sopar no deus tenir gana. Per un trosset de flor sempre hi ha gana. Que l'han de tastar. No te diré que no. Fins la setmana que ve.